Alguns dels càrrecs més importants de la secció femenina de la Falange provenien de sectors de l'alta societat barcelonina. Aquesta història va passar aquí. Estem a un espai emblemàtic de Barcelona, la Biblioteca Francesca Bonnemaison, a tocar de la Via Laietana, al carrer de Sant Pere Més Baix número 7, i és un lloc amb història, perquè en acabar la Guerra Civil va ser incautat pels franquistes i convertit en una de les seus de la secció femenina del partit únic Falange Española Tradicionalista y de las JONS a Barcelona. José Antonio Primo de Rivera va crear el partit Falange Española de las JONS i aquest partit aviat va tenir una secció femenina encarregada de tenir cura dels propis presos, de passar informacions i d'afiliar dones en aquest moviment. També a Barcelona va sorgir un apèndix d'aquesta secció femenina i les primeres fundadores van ser precisament persones que José Antonio Primo de Rivera, quan havia viscut en aquesta ciutat en raó del seu pare ser capità general de la regió militar catalana, les havia conegut. Eren persones barcelonines, persones molt conegudes de l'alta societat barcelonina que havien ocupat ja càrrecs en la naixent organització falangista ja a la zona nacional estant, és a dir, a Salamanca, Sant Sebastià, Sevilla, Burgos, etc. Es deien María Josefa Viñamata Castañer i la seva segona es deia Montserrat de Romanyà Pujo. Hem de distingir dues secciones femenines i dues falanges. Una és la falange de José Antonio, la secció femenina fundada per ell, i l'altra, el partit únic creat pel general Franco el 19 d'abril de 1937 a l'Espanya Nacional, on ell s'incauta de la falange de José Antonio, José Antonio ja ha estat afusellat, i del partit dels carlins, la Comunión Tradicionalista, i crea un nou partit unificat que es diu Falange Española Tradicionalista y de las JONS. Adopta l'antiga secció femenina, aquestes persones són les que entraran a Barcelona i ocuparan Barcelona. Són dones que durant l'època republicana s'han fet falangistes, és a dir, feixistes. És un partit d'extrema dreta que és alhora antidemocràtic, antiliberal, antiseparatista, antiesquerrà. La líder de la secció femenina durant la República va ser una de les germanes de José Antonio, que es deia Pilar Primo de Rivera. En començar la Guerra Civil, aquesta persona va estar a l'Espanya Nacional, a la zona nacional, i allà rebé dones refugiades que fugien de la repressió que estaven rebent a les zones de la República. En el cas de María Josefa Viñamata, simplement el que va passar va ser que ella ja era la jefa provincial de secció femenina de la Falange de José Antonio i ara va passar a ser la jefa provincial de la secció femenina de la nova Falange. Les dones falangistes catalanes refugiades a l'Espanya Nacional, afiliades a la secció femenina, van arribar a ser entre 1.500 i 2.000. És a dir, estem parlant d'una colònia catalana refugiada que nosaltres creiem que es movia al redor de les 20.000 persones. Despleguen tota una labor que busca incorporar a la dona a la ideologia nacional-sindicalista, feixista, falangista, amb un rerefons sempre de què és. La dona ha d'estar preparada, però el seu, i ha d'estar polititzada, però el seu paper fonamental és fer de mare. I ha de tenir un paper subordinat a l'home. Són dones convençudes del seu falangisme, del seu feixisme, i que creuen que ha que realment contribuir a crear el que elles diuen una Espanya nova, una Espanya nacional sindicalista, i aprofiten tota la xarxa d'espais incautats per crear, per desplegar una xarxa que tindrà una incidència real sobre la població femenina jove, adulta, de Barcelona durant molts anys.